Dins d'este petit cicle d'entrevistes que tenim amb els candidats a l'alcaldia de Móra la Nova, ara, en aquest moment, tenim aquí el candidat d'Esquerra Republicana. És la tercera força que es presenta després del Partit Socialista i de Convergència i Unió, la tercera força que es presenta, no vol dir la tercera que forçosament sigui la número 3, però les ordres d'entrevistes en un acord que vam fer va ser així. Per tant, ara saludem a Francesc Moliner, cap de llista d'Esquerra Republicana a Móra la Nova. Bona tarda, Cisco. Francesc. Bona tarda, Antonio, què tal? Ara, tu ets una persona prou coneguda a Móra la Nova, però a mi m'agradaria que tu mateix te presentessis a la gent de Móra la Nova. Sí, és curiós perquè aquests dies que em trobo a gent i em pregunten, per exemple, al barri del Remei, em diuen, però tu ets de Móra la Nova? I dic, ostres, jo he nascut al Mas de la Coixa. Llavors ja, déu-n'hi-do, quin pedigrí, i fa molts anys. El que passa és que, clar, la gent d'allà dalt potser no et coneix tant, perquè jo sempre he viscut aquí, a la part baix del poble, no? Però sí, sí, he nascut al Mas de la Coixa, he anat a l'escola aquí, he estudiat a Falset, al Sant Pau, i sí, sí, tinc una xiqueta, que es diu Maria, la meva dona és mestra aquí a l'escola, la meva dona és de Flix, però bé, ja farà 18 anys que estem casats i vivim aquí a Móra la Nova, ja. A vegades penso que coneix ella més gent de Móra la Nova que jo, però ja passa, tenir relació amb els pares, els nens i tot això. Quina edat tens? Faré 48 ara. Vaig estudiar al Sant Pau, vaig estudiar instal·lacions i línies elèctriques, posteriorment em vaig estar a la carrera d'Humanitats i també posteriorment la de Relacions Laborals, tota la Universitat Oberta. I quan vaig acabar els estudis vaig començar a implicar-me més en política i sembla que sóc un cul de mal seure. I ara em vaig liar de cap de llista, estava Jesús. Jesús va decidir fer un pas enrere, que em va semblar un acte molt coherent. Va dir que s'havia presentat dos cops ja i va dir que pensava que s'havia de presentar un altre candidat. Vam optar la Míriam Vinaixa i jo, vam fer unes primàries obertes i ja està. No es va voler presentar ningú més, ens vam presentar els dos. I vaig guanyar jo, no molta diferència, però vaig guanyar jo i bé. I ara em toca a mi estirar del carro i provar-ho. Aquí a Móra la Nova sempre ha sigut una plaça difícil. I Joan Sabans ha sigut una força hegemònica des de fa molts anys, ara Ferran Blader. I ara ho provaré jo i bé. Estem molt il·lusionats, la gent està amb moltes ganes, però bé, no ho sé. Esta és la segona legislatura que estiràs a l'Ajuntament. Sí. Com se te va ocorrir a la primera, liat així? A la primera em van demanar col·laborar ja el 2009. El 2009 ja vaig començar a col·laborar sense ser regidor i, evidentment, sempre he tingut idees d'esquerres i de progrés i em van vindre a buscar Jesús, crec recordar, i li vaig dir que sí, no? I vaig col·laborar amb ells, vaig començar a redactar el butlletí, que va ser una iniciativa que va començar en aquella època, que considerem que ha sigut una iniciativa molt bona, perquè a vegades la tasca que es fa a l'Ajuntament no arriba, no? Abans transmetíem els plens, no? Recordes? Però després això s'ha acabat i la gent diu, no sabem ni el que fem. I tota aquesta tasca, doncs, la vam començar a recollir el butlletí, i això va ser una de les primeres coses que vaig anar fent, no? I a partir de llavors, quan va sortir nosaltres, els d'Esquerra, sempre votem tota la llista, no? On surt la llista, a part del candidat, després votem, no? I votem el 2, el 3, el 4, fins al 7 o 8. Després hi ha el tema de la paritat, quan t'acaba d'ajustar. I a la segona vegada, d'aquí fa 4 anys, vaig sortir de número 4. I dic, ostres, doncs bueno, ara ja això, estem al ball, ara balla. I vaig sortir, número 4, perdó, de 3, anava de 3, vaig sortir jo i de 4 la Pinyera, sí. I vam sortir 4 regidors, que va ser, la veritat és que va ser una bona... I en tot això, te queda temps lliure encara? La veritat és que, com diu, fins ara ho he portat bé, perquè tinc un horari compactat, treballo sempre de matí, el qual és un avantatge, i he pogut compaginar el córrer, perquè el córrer a mi me dona molta tranquil·litat espiritual, saps? Fa un exercici, perquè és el moment que el cap no treballa, no? Mentre corres, treballa el cos i no la ment, no? I m'ha anat molt bé, i el que passa que ara realment en campanya pràcticament no corro, ni vaig amb bici, que també m'agrada molt. Però fas quilòmetres recorrent el poble, ara. Sí, a peu, però a peu, corrent no. Lo faig a peu, sí. Però espero no deixar molt el corrent ni la bicicleta, perquè em dona moltes satisfaccions, sí, ho necessito, ho necessito. És allò que diuen abans, cuerpo sano, mente sana. Sí, sí, sí. I a més, a vegades, corrent estructures molt bé els pensaments, no? Corrent, ostres, mira, hauria de fer això. És una estona que no parles amb ningú, estàs tranquil. Aquests 3/4 d'hora que corres, està molt bé. Jo t'he trobat. Sí, sí, ja ens hem trobat, i tant. Bé, nosaltres
la finalitat d'aquestes xerrades aquí és presentar, donar-vos l'oportunitat als partits polítics d'explicar les vostres propostes per Móra Nova. I, bueno, així, a bote pronto, el més urgent que necessita Móra Nova, què seria? Doncs el més urgent, hi ha diverses coses, però potser si n'hagués de triar una, triaria la transparència i cohesió en el poble, no? Perquè considerem que s'han fet moltes coses d'esquenes al poble, moltes coses opaques, i no dic que estiguin mal fetes, no? Però quan les coses les fa sense una mica de forma opaca, com dic, dona la sensació que vols amagar alguna cosa, no? I les coses, quan se fan transparents, estem segurs que no agraden a tothom, no? Però la gent pot entendre que allò ho has fet amb un criteri, però quan les coses no es fan amb criteri, per exemple, contractes una baixa laboral d'un treballador i no expliques per què, i agafes un, i d'aquí 6 mesos tornes a agafar el mateix, i potser hi ha un argument per agafar aquesta persona 2 vegades seguides en 6 mesos, però si no ho expliques és difícil, la gent, i quan més ara que hi ha una crisi bastant important, hi ha molta gent que espera feina, gent que ho està passant malament, i les despeses igual, potser la transparència i després cohesionar, per què cohesionar? Home, perquè hi ha molta gent que s'ha sentit exclòs en aquest poble, no? Jo sempre poso un exemple, com és possible que un empresari local porti 15 anys implantat a Móra Nova i no se li hagi demanat un trist pressupost, no? No fer una obra, demanar-li un pressupost. Algo falla aquí, no? Estem fallant, no? Això és el que hem d'intentar, fer un poble. L'altre dia hi havia un amic, un bon amic, i em deia, i qüestionàvem per què no havia més, per què no havia copla aquí a Móra, per què no havia colla de gegants, que els gegants els porta gent que no són de Móra Nova, i en tots els aspectes, i fantàstic, però... I deia, ostres, com pot ser una població de 3.000 habitants? I saps què em va dir? I em va sobtar, diu, és que Móra Nova no són 3.000 habitants, són 1.500 i 1.500. Ostres, i li he donat moltes voltes, i és veritat, és que molta gent no s'ha sentit representada, ni se sent exclosa, ni troba que l'Ajuntament està obert per ell. I això és el que hem d'evitar, no? Que la gent que tingui el partit, el carnet del partit que vulgui, jo no milito cap partit, i ningú m'ho ha demanat, i m'han fet cap de llista sense ser militant, eh? I per tant, tothom ha de poder militar el partit que vulgui, però tothom ha de tenir les mateixes oportunitats, i si necessita feina, evidentment, després ha d'haver un criteri, no? Però, ostres, per exemple, l'altre dia posava un exemple de Parets del Vallès, no? Ostres, les baixes se cobrissin per rigorós ordre d'inscripció. La gent, hi ha un criteri, t'apuntes a l'Ajuntament i quan se cobrís una baixa laboral, avises al primer, que el primer té feina, avises al segon. És un exemple, no? Això aquí no passa, no? Estàs parlant, en una estona que portem de xerrada, has nombrat diverses vegades la paraula crisi, la paraula treball. I tant. Avui per avui, a dades de finals d'abril, Móra Nova és la població de Ribera d'Ebre amb més índex de paro, un 19,5%. Ho sé, sí. Què teniu pensat? Jo sé que miracles no se'n poden fer, però alguna iniciativa s'ha de tindre per millorar aquesta situació. És cert. Mira, aquí a Móra hem tingut molta tendència a esperar que vingués una empresa forània i creés 400 llocs de treball, que s'implantés al Molló, i això s'ha venut, inclús s'han obert llistes i la gent s'ha anat a apuntar, i això ha creat molta frustració. La gent s'apuntava pensant que això ja estava fet, i després moltes vegades, que a més, curiosament, aquestes empreses venien fent l'anunci un mes o dos mesos abans que vingués la campanya electoral. Quan passava la campanya la cosa es refredava fins a la propera campanya. Nosaltres amb això no hem volgut entrar, perquè som conscients que és molt difícil, no ho negarem, perquè la competència és salvatge, hi ha molts polígons, la gent vol posar-se prop dels centres de distribució, que són les grans ciutats, llavors aquí has d'oferir alguna cosa més, has d'oferir terrenys molt barats, has d'oferir l'aigua, has d'oferir... I és difícil. Evidentment, continuem lluitant amb aquesta línia, no? Però no podem esperar que vingui una empresa de Barcelona o de França, on sigui, s'implanti el Molló i ens doni 400 llocs de treball. Hem de començar el dia a dia, hem de començar amb els empresaris locals, que, caram, els empresaris locals també generen ocupació. Hi ha petits empresaris, els paletes, hi ha electricistes... Aquesta gent se'ls ha d'ajudar, no? Hem decidit posar un programa, fer un pla d'ocupació, no ho podem fer sols, necessitem la Diputació, necessitem la Generalitat, ajudar la gent que té, els joves, que és d'aquest índex que dius de desocupació, això és una mitjana, però on se focalitza més és els més joves i els de més de 50-55 anys. Hem d'encarar aquest problema i dintre de les nostres possibilitats hem d'intentar que trobin feina, però no al Molló, ojalà al Molló, però començant ja el petit empresariat local. I el petit empresari a vegades no necessita diners, necessita que se li doni feina. I amb això també va relacionat, quan s'han fet grans projectes de fora, com per exemple es van fer les piscines, ostres, no pot ser que vingui una empresa de fora i faci les piscines i aquí ja està, construccions de no sé on i tal, o que es faci la caldera del gas aquí a l'Ateneu i vingui una empresa de Reus, munti la caldera i els empresaris locals s'ho queden mirant.
ostres, un empresari local, si muntem aquí les piscines, que potser el got de la piscina no es pot fer, és possible, però el tancament de la piscina segur que es podia fer una empresa local. Aquestes coses s'han d'incentivar. I això repercutiria en el comerç. Correcte, correcte. El comerç de Móra la Nova, vull dir, de fa molt de temps va a la baixa. Sí, senyor. Sí, senyor. Això són les sinergies que diem. Tu generes ocupació, aquesta gent d'estar aturada, està ocupada, treballa, guanya diners, compra el comerciant, potser pot llogar una altra persona, ajudar al comerç, i és un peix que es mossega la cua, però en sentit positiu, no? Però clar, entrem en una dinàmica de... Me sembla que tenim al voltant de 300 aturats, és una barbaritat. 300 aturats, què poden comprar aquesta gent? Tenen problemes per subsistir? Hi ha molta gent que està anant a Càritas i tenim la sensació que Càritas és pels emigrants, i no, hi ha molta gent que va a Càritas que són del país, eh? I tinc entès que al voltant d'un 50% de les gent que va a Càritas són d'aquí, eh? Del país, no són de Romania ni Marroc. I és preocupant, és preocupant. I aquesta gent, si van a Càritas, estic segur que no ho fan per capricho, ho fan perquè ho necessiten, eh? Clar, tot això te pot reportar de que la gent jove te marxi fora de la població. És el que està passant. Sí, però sí. Que realment aquí, o sigui, no hi ha feina, no. Però és que tampoc hi ha oci pels joves. No. Com se'l pot animar al jove, sí, per a que participi en les coses, sí, del poble? Nosaltres considerem que la joventut ha sigut la gran marginada de les polítiques d'aquí locals del govern, no, de Móra la Nova. Ha hagut sectors que s'ha fet cosetes, però el jovent ha sigut el gran marginat. Mira, per no tenim ni muleta per remar, no? Que abans havia una muleta, ara s'ha perdut. La muleta no era de l'Ajuntament, però i abans se remava. Els gegants els porta una colla gegantera que no són ni de Móra la Nova, no? Les festes majors la gent jove les troba carques, no? Les troba carrinclones, no van bé ells. Nosaltres la nostra proposta és que sigui la gent jove que s'impliqui en l'organització de les festes, no? Llavors, si volem que les festes els agradin, doncs que les organitzin, ajudem-los, que estiguin ells implicats en l'organització de les festes, i no només la festa major, sinó altre tipus de festes. Estem oberts a tot, no? I clar, hem de parlar de pressupostos, hem de veure què és, no? Però... És que la festa major pels joves comença a les 4 de la matinada. Bueno, però a veure què necessiten, no? Bueno, a veure què volen, què els agrada, i potser si ofereixes una cosa a les 12 de la nit, potser també vindrien. Aquí els descarrilats han fet propostes molt interessants i no ha sigut a les 4 del matí, ha sigut abans, eh? I s'han trobat a gust i han fet coses també. I després, pels joves també han tret una proposta que és un carnet jove per a menors de 30 anys que considerem que pot ser interessant, no? Perquè tinguin descomptes, per exemple, la piscina, coses que són organitzades per l'Ajuntament, de titularitat municipal. Però no només això, sinó que empresaris que organitzen alguna cosa se poden beneficiar a tothom, no? El jove pot beneficiar-se de descomptes i l'empresari que els joves, en lloc de marxar a Salou o marxar, se puguin quedar al poble, no? I és una proposta que considerem interessant. Després també hem obert un canal, obríem aquest dissabte, un canal via Twitter i Facebook pel jovent, perquè ens puguin anar aportant totes les inquietuds. I això no ho volem tancar, eh? És una cosa que comencem ara i ho tindrem 4 anys oberts. La Maria Font, que és la pubilla, és la que ens ha de canalitzar una mica el canal aquest. Has parlat que trobes a faltar una muleta. Per exemple, moltes coses, eh? Vale. No, però me refereixo que sembla que estiguem una mica separats del riu. Sí, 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 sí. No separen uns... Què ens deu separar? Uns mig quilòmetre, 300 metres, 400 metres, però sembla que sigui molt més, eh? Sembla que el riu sigui un abisme. És que ens hem allunyat del riu, eh? De fet, la festa del riu l'han perdut, saps, no? Abans teníem una festa del riu i, bueno, almenys baixem el riu un cop a l'any, però és que ara la festa del riu s'ha anul·lat i la gent ja no coneix ni el riu. La joventut és que no sap ni el que és el riu. I el riu té molt potencial. A Flix hi ha un projecte molt interessant, s'ha fet un camí de ronda al voltant del riu i s'ha obert la façana fluvial. I, ostres, és sorprenent la gent. Hi ha un club nàutic, hi ha molt ambient. El riu és un potencial enorme. I, a més, quan venen turistes els agrada, no? I això aquí no... I el riu és un nínxol d'ocupació, el turisme, eh? També el que parlem abans. Aquí també es podia treure profit, eh? Però, bueno, aquí s'ha tancat en banda. Això no se li ha donat importància. I la muleta és el de menys, eh? Però... I la muleta, bueno, si la muleta no era... Sí, no, jo he utilitzat la muleta per rentar el tema del riu. Sí, sí, és un petit exemple, però... I si no, no es la poden deixar. Si la muleta dius, doncs, bueno, no tenim diners, doncs que no es la deixin i podem fer la cursa per festa major. Si arribem els últims no passa res, que segur que ens deixarien la muleta dolenta, no? Però l'important és estar allí i remar i que la gent jove tingui ganes de remar, pugui remar. Voleu canviar la gestió de l'escola Bressol? Sí, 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 sí. Com s'ha de fer això? O com se pot fer això? Sí, mira... Mira, t'he dit una cosa. D'entrada no ho podem fer perquè estem lligats per un contracte de 4 anys i d'entrada no ho podrem fer. Em sembla que fins al 2017 estem lligats de peus i mans. És un contracte molt a llarg plaç.
no ens agrada, considerem que no és molt ètic lligar, hipotecar un període de govern que no saps si et correspondrà a tu, però bueno, està muntat així. Per què la podem fer municipal? Perquè pensem que ens podem estalviar diners, bàsicament, i que la gestió pot ser millor, fins i tot. La gestió de la llar municipal ens costa 80.000 euros a l'any, això ho paguem a Sagesa. Sagesa, que és el grup Innova, i tots sabem com ha acabat això. Què passa? Tu els dones 80.000 euros per gestionar-la, però a part l'Ajuntament paga totes les despeses. Llum, aigua, manteniment, que necessitem material, tot ho paguem. No? Ostres, si s'ha de fer un negoci, que el negoci el faci l'Ajuntament de Móra Nova, que el faci el poble. Si hi ha un duro a guanyar, que quedi aquí. Si el tema és llogar una administrativa, perquè et porta els números, que calculo que va per aquí el tema, doncs lloguem-la a l'Ajuntament, i que sigui una noia de Móra Nova, i que estigui treballant allí, i que sigui transparent i clar el procés de selecció, perquè aquesta és una altra. Però clar, que sigui una persona del poble, i aquests 80.000 euros estic segur que ens podem estalviar diners, perquè Sagesa no gestiona la guarderia com una ONG. Si gestiona la guarderia és per guanyar diners. Això ho tenim clar tots, no? Em sembla. I en sortir de la guarderia, a l'Institut d'Escola. L'Institut d'Escola és un bon nyap, Antonio. Nosaltres no ens hem sentit enganyats, perquè sempre es va parlar de nou Institut d'Escola. Nosaltres hem portat esmenes als pressupostos de la Generalitat moltes vegades, tres, crec recordar, i esta vegada aconseguim 200.000 euros pel projecte, i diem, bé, anem tard, perquè anem molt tard, després de 4 anys, el projecte, no? I ara ens surten en què faran una remodelació de l'Institut d'Escola. És una barbaritat. És una barbaritat perquè remodelar l'Institut d'Escola mentre els nens estan dintre, si ara allò és una olla de greix, perquè per la massificació me refereixo, els nens han perdut fins i tot, me sembla que és l'aula informàtica o el laboratori, han perdut una aula. L'han de partir a classe. Vull dir, estan massificant, el pati s'ha de sortir en 3 tongades, quan els nens estan fora uns fan classe, el xivarri entra a les aules, no poden obrir les finestres. Si amb això afegim fer unes obres de reforma, aixecar la teulada, perquè suposo que anirà per aquí, és una barbaritat, és una barbaritat. La nostra proposta és un institut nou, no? I amb això lluitarem i ens deixem la pell. La proposta dels terrenys que hi ha davant del Mas de la Coixa, que és on l'equip de govern tenia previst fer l'Institut d'Escola, que no sé per què van comprar els terrenys, si s'havia de fer una reforma, és que no ho acabem d'entendre. Tampoc ens agrada, perquè està molt a prop de la C12, hi ha transport de matèries, és una carretera on passen matèries perilloses, està molt a l'extrem de la població, molt complicat per aparcar, quan tots els pares els agrada arribar amb el cotxe, amb els nens, el dia que plou, allò és un mare magnum, i és un bon lloc, la rotonda allà molt a prop, uns terrenys molt encabits allà, molt encotinats, no ens agrada. La nostra proposta és fer-ho allà dalt, al davant on està l'escola Bressol, hi ha uns terrenys bastant grans, podíem canviar aquests terrenys pels de dalt, i allò ens agrada molt més. Tota la zona educativa, tot estaria allí, tots els equipaments educatius, és una zona on se pot aparcar molt bé. Des del carrer de Rafael de Casanovas accedeixes molt ràpidament, des dels barris del Remei, que també ja els hi toca algun dia, que tinguin un equipament a prop també al barri del Remei, i és una zona que ens agrada molt, tranquil·la, com te deia, assolellada, i després és ideal, perquè deixes el nen a la llar d'infants i deixes el gran a l'Institut d'Escola. Que a vegades em dona la sensació que tant el barri del Remei com el barri que hi ha damunt del pas nivell, no pertanyen a Móra Nova. Com si no els hi toqués, com si només toqués pagar impostos, no? A veure, l'Institut d'Escola no depèn de vosaltres, el finançament, per supost, depèn de la Generalitat, de la mateixa manera que la gestió del CAP també depèn de la Generalitat. Correcte, correcte. Per això nosaltres, al nostre programa, no hem volgut posar, perquè clar, han fet un programa que ens agradaria complir, si no el 100%, o el 100%, ens agradaria complir el 100%. Per això hem posat, continuarem lluitant perquè el CAP de Móra Nova torni a obrir, no? Clar, perquè no està dintre les nostres mans, és cert, però el que passa és que has de lluitar, has d'oblidar de les sigles i prioritzar la gent de Móra Nova, perquè el govern de la Generalitat te digui que el CAP no és prioritari obrir un cap de setmana i l'Institut d'Escola no és prioritari fer-ne un de nou, no per això has de deixar de lluitar. Nosaltres les sigles no són importants. No és important la gent de Móra Nova i el CAP és una lluita que tenim aferrissada i no ho hem aconseguit i ens ha sabut molt greu, no?, en un horari diur, perquè molta gent gran te diu, és que jo, si el cap de setmana no em trobo bé, em diuen anar a l'hospital, dic sola, he de trucar a un veí que em porti a l'hospital. És un problema. I si no té els fills aquí, o de trucar un fill que vingui d'on sigui, és un problema, és un problema. I el CAP era un servei que teníem i hem perdut. És que diguis, no és que volem un servei nou, és que era un servei que ja teníem. I de fet, les raons econòmiques no són certes perquè
la gent de l'ICS que treballa a Móra d'Ebre està pagant un lloguer a Sagesa, una altra vegada a Sagesa. Li estem pagant un lloguer per estar atenent allí a Móra d'Ebre. I si va algú d'una mútua, aquests diners no reverteixen a l'ICS, reverteixen a Sagesa. Per tant, aquesta gent, per estar pagant un lloguer aquí, és com allò de vendre la casa i anar a lloguer. Si hem de pagar un lloguer a Móra d'Ebre, ens posem aquí, que tenim un local fantàstic, i atenem els nostres convilatants a casa, i la gent puja passejant el cap i l'atenen. I és que ho trobem una cosa de sentit comú, i això, evidentment, doncs, ho continuem lluitant. No ho podem prometre, evidentment, perquè no està, com tu dius, no està fora de les nostres mans, però home, ens hi deixarem la pell, de fet ja ho hem intentat, i des de l'equip de govern encara serà més forta la pressió. Una de les coses que sí que he vist al programa i que bàsicament depèn de l'equip de govern, bé que teniu pensat alguna cosa pel barranc de Noia. Sí. El barranc de Noia és curiós perquè no era una proposta nostra, era una proposta de Convergència i Unió de fa 4 anys. Ho portaven al seu programa electoral i curiosament no han fet res, no? Com altres coses, no han fet res amb això. I el barranc de Noia, allò s'ha convertit en un lloc per defecar gossos, no? I és una pena, no? Perquè és un passeig maco, amb les moreres, i és un lloc, i està cèntric, està al mig del poble. I això s'ha anat degradant, no? I ara, a més, un empresari local ha muntat un negoci i és el que te deia dels empresaris locals. Ostres, se'ls ha d'ajudar i a vegades els empresaris locals no et demanen diners, no? Perquè dius, ostres, que necessito 300.000 euros per obrir un negoci. Ostres, això no ho podem fer. Però home, si te demanen coses senzilles com adequar una mica la part baixa del barranc de Noia, doncs ho vam trobar molt lògic. I llavors aquesta proposta, que no era nostra, doncs ens l'han fet nostra. Hem dit, per què no? Doncs això s'ha de fer. I no val una millonada. Dius, és que no és un gran projecte. No, és un projecte econòmic senzill i de sentit comú, de sentit comú. Ha de sentar una part que està al mig del poble, no? Has nombrat, vull dir, aquí estem parlant en Esquerra Republicana, però has nombrat Convergència. Tu saps els problemes que recentment ha hagut en els cartells de Convergència? Sí. Quina és la teva opinió sobre això? És una situació massa desagradable. Nosaltres també és cert que pensem que hi ha massa crispació molt nova des de fa molt temps, no? La divisió aquesta, hi ha molta gent enfadada i tal, i això és possible que això ha provocat això, no sé el motiu que aquesta gent troba aquests cartells, però a nosaltres no ens ha agradat. De fet, els anònims no ens agraden. Jo penso que l'anònim no és la manera de manifestar la discrepància política, i nosaltres discrepem políticament, traiem el nostre butlletí, ho firmem cada 4 mesos, i el butlletí agrada segons aquí, agrada segons aquí no, però bueno, és públic i és el nostre butlletí. Això de fer anònims, doncs bueno, a nosaltres no ens agrada, i ho deplorem. I de fet han fet un manifest, un comunicat, que ho deplorem, i inclús he parlat amb algun membre de l'equip de Covell i hem dit que no era la manera, inclús arrencar cartells. A nosaltres també ens han arrencat algun cartell de la campanya aquesta de WhatsApp també, i la campanya jove, i no volem pensar que hi hagi mala fe per part de ningú, volem pensar que algun brètol que es dedica a arrencar cartells, ara en canvi el dels manifestos, el dels pamflets aquests anònims, això ja és una cosa més calat, ja es veu més mala intenció, i no ens agrada. Saps què passa? Que això encara enfanga més la campanya i la convivència, perquè la gent se posa recelosa, desconfia, i no hauríem de caure aquí. La campanya hauria de ser molt més neta, les propostes, que cadascú faci les que vulgui i després que la gent voti. De fet, la democràcia és això. Han parlat dels joves, hi ha un tant per cent de població bastant important també que pertany a la tercera edat. També teniu alguna proposta? Sí. La gent gran considerem que la llar d'infant, ai, perdó, la llar de jubilats, està infravalorada, infrautilitzada. Sí que és cert que el diumenge hi ha molt ambient perquè venen a ballar i és el dia que realment se li treu rendiment, però la resta de la setmana, t'ho dic perquè jo hi vaig, jo sóc veí, a més vaig a fer el cafè i vaig a saludar la Nora, sol haver 7-8 persones, 7-8 persones, i no hi ha res, no? I potser se li hauria de treure més rendiment. En temes culturals, donem per sentat que la gent gran, doncs, bueno, va allí a xerrar i fer la partida, però exposicions fotogràfiques s'hauria de mirar, no? No ho estem estudiant, no ho tenim clar encara com el que volem fer, però sí que és cert que li volem donar un nou vessant, un nou aire, no?, a la llar de jubilats, que sigui un centre cultural, un centre recreatiu, que els jubilats hi vagin, perquè jo sé que hi ha jubilats que van a la llar dels jubilats 2 cops a l'any al sopar i punt, i no van més. Té molts socis, però al final sempre són els 7 o 8 que van habitualment, i aquesta gent, per què no van? Si no jugues a cartes, m'ho diuen, és que no, què faig allí si no jugo a cartes? Doncs bueno, intentem altres coses, no?, donar-los altres al·licients
I ho hem de potenciar. A partir d'ara pots anar al camp de futbol en gespa. Bueno, els jubilats no sé si jugaran gaire a futbol. A veure el partit, a veure el partit, potser sí. Sí, bueno, és un projecte... Està bé, està bé. El que passa és que és una llàstima que haguem hagut d'esperar 4 anys i fer-lo ara de pressa i corrent, com altres coses, com l'elevador de l'Ateneu i altres coses que s'ha esperat la precampanya, com ara ens han dit que ficaran aquí un servei de ginecologia al CAP una setmana abans, 2 hores a la setmana, una setmana abans de les eleccions. Considerem que això és electoralisme i no és com s'haurien de fer les coses. En la teva campanya electoral has de pensar que hi ha gent que fa 4 anys que ho necessita, i a aquesta gent no li pots dir que s'ha d'esperar 3 anys i 11 mesos per a fer-li, només si ho pots fer fa 3 anys i 11 mesos, doncs fes-li ja, que les dones ho necessiten. I el camp de gespa passa alguna cosa similar, el camp de gespa venia a la joventut esportiva, ho venia reclamant fa molt de temps, i se li fa ara, curiosament, falten 2 partits per acabar la Lliga, 1 o 2, no recordo exactament, i s'aixecarà el camp ara, els faran fora ara, i hauran d'anar a jugar a Benissanet ara, que falten... Ja podíem esperar a l'estiu i canviem el camp a l'estiu i no els molestem i que acabin la Lliga i la temporada aquí, però bueno, benvingut sigui, tard, però benvingut sigui. Pel dia de les eleccions, el tema del tanatori estarà tancat? No ho sé, això ja escapa del nostre àmbit. Això ha entrat en una nebulosa judicial que crec que no s'hauria hagut d'entrar mai. Mira, el que et deia abans de la transparència, si s'haguessin fet les coses de forma transparent i diàfana, potser no hauríem arribat aquí, perquè això va sortir a concurs ja, crec recordar, el 15 d'agost, havia 15 dies per presentar els projectes, una cosa molt opaca, molt tancada, i a finals d'agost ja s'havia tancat el termini per presentar les ofertes, i a partir d'aquí va guanyar una empresa, va denunciar un constructor, i s'ha entrat en una nebulosa judicial, que de moment, el que sí que tinc clar és que ens està portant moltes despeses en jutjats, l'última referència que tinc eren més de 25.000 euros gastats ja, i jo comptava que no s'obriria abans de les eleccions, però ha obert. Si tancarà abans de les eleccions, sincerament no ho sé, perquè això ara ja té un munt de processos a sobre, judicials, però està obert en un termini d'un any, amb un permís anual, d'un any, temporal, no ho sé. El tanatori, de fet, és una bona cosa per Mola Nova. El que passa és que no pot ser que estem empantanegats en 5 o 6 plets, en judicis, quan podria ser molt senzill. Obrir un tanatori, un empresari vol obrir un tanatori, obre un tanatori i ja està. I Mola Nova disfruta d'un tanatori. I si hi ha un altre que vol un cremador, com sembla que una altra empresa que vol obrir un crematori, si compleix les normatives i ho compleix tot, doncs endavant, tindrem un crematori. I la gent que vulgui utilitzar aquest servei el podrà utilitzar. Mola Nova als veïns ofereix, jo crec, que un alt nivell de serveis. Això, aquest alt nivell de serveis, és compatible amb la rebaixa que anuncieu de l'IBI? Sí, sí que és compatible. Mira, t'explicaré. No és una frivolitat, la rebaixa de l'IBI, perquè dius un 10%. Nosaltres hem fet números, i sobre els pressupostos, això representa un 2,5% dels pressupostos de l'Ajuntament de Mola Nova, un 2,5%. Això que per l'Ajuntament no és molt, per a moltes famílies és una barbaritat, perquè jo parlo amb vídues, amb dones grans, i tot i que l'IBI està fraccionat en 2 parts, clar, el mes que li arriba l'IBI, aquella dona, són entre 200 i 250 euros poden ser per un piset. Ostres, aquella dona té problemes, veritables problemes per arribar a final de mes, per a menjar. Fins i tot demanar diners als fills, i no estic improvisant. I, ostres, i quan te diuen això, és que l'IBI s'ha pujat en 10 anys un 80%. Va haver la pujada del preu de les cases, es va pujar. Del cadastre. Del cadastre. I després va haver l'impost imposat pel govern central, que va decidir que s'havia d'imposar un altre augment a sobre. Però, cert, això va venir pel govern central, però el que no es diu és que altres ajuntaments, a posteriori, han decidit rebaixar-ho per a compensar, perquè això no es fes tan gravós pels seus convilatants. Mola Nova no. Mola Nova es va pujar al cadastre i després, pum, va venir la pujada del senyor Rajoy. Clar, això s'ha convertit en una llosa per moltes famílies, no? I aquest 10%, clar, això són entre 70 i 80 mil euros. Quan és un camp de gespa? I si en una família, a més, li ve acompanyat del rebut de les basures, de les escombraries? Clar, doncs la rebaixa dels... Però és que la rebaixa de les escombraries també... Sempre ho hem defensat que ha de ser directe, perquè és curiós que moltes famílies, les que més ho necessiten, dones grans, no sabien que havien inclús la rebaixa per escombraries, perquè hi ha gent que els pregons no ho sent.
Internet no en té. No tenen això levando al mòbil, aquestes dones. Llavors havia un termini de 15 dies per a demanar l'ajut. Quan se n'enteraven s'havia passat. Nosaltres vam aconseguir que aquest període s'incrementés en un mes. Alguna cosa és alguna cosa, hem guanyat. Però tot i així, per què no pot ser directa la subvenció? Per què hem de passar per l'Ajuntament? A més, això té uns costos enormes, perquè són 1.000 cartes, el municipal ha d'anar a les cases, no passar, la secretària ha de controlar si han pagat, si són deutors de l'Ajuntament. Escolta, tots patim la boca d'aquí dalt, tots veiem passar els camions, tots sentim l'olor. Si hi ha 200.000 euros que dona el conveni en l'abocador, doncs escolta, hi ha una part que es destina amb això, a la subvenció, doncs donem-la a tothom. Que cada dia és més gran l'abocador. Cada dia és més gran, cada dia és més gran. S'ha convertit en un monstre i el tenim aquí a tocar del terme, i s'ha convertit en un monstre i no sé quan acabarà, perquè de fet el got, jo he passat diverses vegades per allà amb la bicicleta, i el got és enorme, no té perspectiva que allò s'acabi a curt termini. Si algú s'havia fet la il·lusió que això en 3 o 4 anys s'ompliria, malament, això va per a llarg termini, igual tenim abocador per a 40-50 anys aquí. Tu, pagès, no ho ets, no t'hi faig gaire, pagès. Però mon pare sí. Però possiblement voltes més pel camp que vols convidar tant. Sí que t'ho vols. Com ho veus, el món de... O sigui, primer pels camins, que te recorres molts camins, i segon, el món de la pagesia en si. Sí. Els camins, home, hi ha alguns camins que s'han d'asfaltar, cert, no està malament, els camins no és de lo pitjor que tenim, però sí que és cert que alguns s'han de millorar. I el món de la pagesia, avui parlava amb una senyora que s'ha dedicat a la pagesia, no?, d'aquí a Moranova, i els pagesos sempre estan en l'all al cor, no?, sempre estan patint per la collita, no?, ara collen els preses i les cireres, i sempre estan en l'all al cor, no?, i me deia, i és curiós, no?, me deia, diu, me deia una senyora que coneixia, una senyora molt gran, me deia, el pagès sempre hauria d'estalviar dos collites, sempre hauríem de tenir dos collites guardades, no?, per a poder viure, i realment a la pagesia és difícil, no?, perquè això també és cert que escapa una mica de... Però bueno, és una mica com els empresaris, no?, és a veure què necessiten i si els pot ajudar l'Ajuntament amb alguna proposta, amb alguna fira ramadera, alguna fira, la fira, no?, que els productes dels pagesos puguin estar aquí a Moranova, a la nostra fira, o arreglar els camins, això estem oberts a tot això, sí, és evident, sí. Francesc, presentes baix unicicles que és Esquerra Republicana de Catalunya, un partit totalment independentista, avui per avui. No et fa una mica de por que podria haver gent que te votaria tu però potser no vol votar el partit? Bueno, és una possibilitat que pot passar, és cert. Però jo sempre dic que jo em presento per alcalde de Moranova, no?, amb propostes socials, no?, amb propostes d'Esquerra, amb propostes per a tothom, no?, per cohesionar, com t'he dit, de transparència, i el que més ja s'escapa una mica del meu àmbit, no?, jo em presento per a gestionar, bàsicament, amb rigor, els números d'aquí, de l'Ajuntament, per a vetllar per la gent més desafavorida, no?, i el que s'escapa ja una mica del meu àmbit és el govern, no?, afortunadament no està sobre les meves espatlles, no?, el destí de Catalunya, que ja és... Però és cert que soc independentista, no ens hi amaguem, no?, però bueno, a vegades són conviccions una mica personals. Nosaltres, l'Ajuntament, si governem nosaltres, doncs estarà d'acord amb el procés, evidentment, no posarem pals, nosaltres remarem amb la direcció, però la gent ha de veure que la nostra gestió és aquí, no?, a Moranova, i hem de prioritzar les polítiques socials, i això és el que espero que la gent vegi, no?, i que em veguin a mi com això, no?, com un gestor de... Estàs dient que, afortunadament, el govern de Catalunya no depèn de tu. Perquè és una responsabilitat. Però pot dependre el govern de Moranova de tu, en el supòsit que no hi hagi majories absolutes. Sí, és cert, és cert. Com se gestionarà això? Nosaltres, d'entrada, volem parlar amb tothom. Nosaltres aspirem a guanyar, de fet, nosaltres volem guanyar aquestes eleccions, evidentment, jo crec que tots els partits volen guanyar, tothom surt a guanyar. Nosaltres, clar, si guanyem podrem implantar el nostre programa electoral, que és el que més il·lusió ens fa, i fa 8 anys, de fet, que el defensem, no és un programa que ha sortit d'una xistera, és recollir moltes coses que han portat al ple allà, i si guanyem la podrem implantar. Tot i si guanyem, què farem? Volem parlar amb tothom, no? Això sempre ho defenso, volem parlar de programes, perquè moltes propostes que prenen altres programes les han fet nostres, com te deia, no? I volem posar programa a programa, no tenim un pacte predefinit, és que no volem pensar en pactes, saps? Volem guanyar, i tenim il·lusió fins i tot de guanyar en majoria. No vol dir governar en majoria, guanyar en majoria. Tenim, bueno, per què no, no? Tenim 4 regidors, pensem que podem anar amunt, que podem fer millor, que ho han fet bé, que la gent ho valorarà,
I quan passin les eleccions veurem els resultats i en funció dels resultats ens sentarem amb Ferran, ens sentarem amb Jordi, parlarem i estudiarem els seus programes, que no he tingut temps de mirar-me'ls, la veritat, encara, he tingut prou feina repartint el nostre, i segur que hi ha propostes que ens agraden del programa dels socialistes i el programa Convergent també, segur. Jo, com vam quedar en una reunió prèvia, vam quedar que me faríeu arribar cada partit el programa polític que presentava en aquestes eleccions. Sí. I tu, a més, m'has fet arribar una cosa que m'ha sorprès una mica. I llegis-ho textualment. Sí. Codi ètic i de transparència d'acció municipal d'Esquerra Republicana a Móra-la-Nova. Sí, què vol dir això? Pues mira, nosaltres vam considerar que la política, com que estava tan desprestigiada, no? Perquè és cert que la classe política, la corrupció, hem donat un mal exemple en general, no? la classe política, i vam considerar que era molt important posar el nostre gra de sorra, no? I vam considerar que era, dintre del nostre programa electoral, una cosa molt important era la transparència i l'ètica, no? I això, tothom parla de transparència, tothom parla d'ètica, però al final on queda això, no? I al final vam decidir plasmar-ho, no? Amb un afegitó al nostre programa electoral. Fes-me un quatre números. Sí, mira, per exemple, la contractació, el que t'he dit abans. Ens agradaria que qualsevol plaça que sortís de l'Ajuntament se publiqués a la web municipal, no? I amb els requisits que requereix aquella plaça, llavors la gent se pogués apuntar, no que truquéssim una persona directament sense saber, per això crea molta frustració, a vegades hi ha molta gent que està esperant una feina i li diuen no n'hi ha, i després surt una vacant, dius un mes, vale, i truquen un altre, i per què l'han trucat? Oh, no sé, no, doncs, bueno, ens agradaria que, estem segurs que hi haurà gent descontenta, però hem trucat doncs, per aquests requisits. Aquest. I la gent ho pot entendre si diu, ostres, doncs este senyor té un grau superior, este senyor parla anglès, o este senyor doncs, té una experiència laboral de paleta o d'electricista. L'altra cosa, les dietes i els quilòmetres que fa l'equip de govern. Nosaltres, la partida de pressupostària sempre són 4.500 euros. Nosaltres a vegades hem pensat, cada any 4.500 euros justos, ostres, doncs això volem publicar-ho, no? Si l'alcalde o un regidor té una despesa de quilòmetres, ha d'anar a Barcelona, doncs, tants, 100 euros, anar a Barcelona, tal, autopista, doncs això ho hem de publicar, i el motiu, i una reunió, doncs tot això ho farem palès, no? Haurà una web municipal de la transparència, dintre de la web municipal haurà la web de la transparència. Què més? Lo dels regals, lo dels contractes, no? La contractació, els sobres davant de notari, no? Aquí també la gent desconfia, no, perquè el sobre, a veure, l'obriran, a veure la proposta d'un, un paleta ofereix l'altre. Sempre hi ha un cert recel, no?, quan se fan ofertes per emportar-te una obra municipal. Doncs això s'ha de fer davant de notari, no? S'ha de portar, i fins i tot pot venir els mitjans de comunicació. Vinga, anem al notari, anem a obrir i a veure quina és la millor oferta, i els barems clars i transparents. Després no agradarà, hi ha gent que se sentirà decebuda, però almenys sabrà els criteris en què juga, no? Això és com un partit de futbol, no? Cadascú ha de saber les regles abans de començar, si no. I què més? Després, bueno, evidentment, la primera és que jo d'aquí 8 anys ja no seré el candidat d'Esquerra Republicana, passi el que passi, hi haurà una altra persona que es presentarà. I això també ho hem considerat molt important, ja va donar l'exemple de Jesús i ho seguirem, ho seguirem. I el que comentàvem, no? Això no cal portar al notari, ho hem repartit a tothom i la gent, si no ho complim, espero que ens pari pel carrer i ens ho recordi, no? I aquí està, no? I bueno, no sé, si hi ha algun punt més que... No. Es demanava responsabilitat política davant de qualsevol incompliment. Sí, què vol dir això? Pues que si alguna persona, algun regidor, per exemple, se'l salta aquest codi ètic i contracta un cosí, un germà de forma fraudulenta o enxufa d'alguna manera o accepta un regal i després ens assabentem, pues la responsabilitat política és dir-li, escolta, has de deixar la regidoria i ha d'entrar un altre. Però vosaltres parleu inclús d'altres partits. Altres partits que tinguin que estiguin al govern, entens? Perquè nosaltres això, si un equip, si un partit no tenim majoria suficient i ha de pactar nosaltres, evidentment este codi ètic aplica a nosaltres i aplicarà al partit en què pactarem. És el que et deia la negociació. El que no pot ser és que nosaltres complim el codi ètic i amb el partit que estem associat no ho complixi. Llavors, aquí donem una imatge trista, no? Llavors, evidentment, este és un punt fonamental dintre d'una negociació. Qualsevol partit que pacti nosaltres ha de subscriure aquest codi ètic, evidentment, igual que nosaltres, perquè si no, no anem enlloc. Has dit publicar totes les dates, utilitzar la web municipal, utilitzar el BIM també? El BIM, sí, clar que sí, per què no? Sí, el BIM també, sí, és una eina, tota eina. Clar, la web municipal és molt ràpida, la gent ho pot, però és cert que la gent gran, molta gent gran no té internet, i el BIM és una altra eina, sí, evidentment, sí.
No, és que com que hi ha hagut alguna controvèrsia sobre el BIM, si es feia aquí, si es feia Ah, allà. sí. És que nosaltres sempre hem apostat per la gent més desfavorida amb aquest tema, no? Amb el tema dels minusvàlids, i el Jerònim de Moragues ho han passat molt malament, i nosaltres sempre hem intentat que s'emportessin feina. Estem contents que dintre de tot l'Ajuntament últimament ha començat a fer alguna cosa, no? Nosaltres no enteníem per què es feia a Barcelona, no? Les publicacions municipals, quan aquí teníem aquesta gent que ho estaven passant molt malament, en usuaris de Móra Nova i treballadors de Móra Nova, no ho oblidem. No, diem, és comarcal, sí, però és que a més hi ha gent de Móra Nova, no? I és com les barreres arquitectòniques. Nosaltres ens hem cansat de lluitar per eliminar les barreres arquitectòniques, no? Per exemple, tenim el pavelló esportiu, hi ha una escala, hi ha gent que no ha pogut pujar mai, gent que va en cadira de rodes, no ha pogut accedir mai, i ara la guinda ha sigut les places d'aparcament, no? Que ho han votat a favor, però no s'ha fet res, no? No s'ha fet res, han passat. Ho han portat al síndic de greuges, no ens agradava, però, ostres, és que no han sigut capaços ni de pintar unes ratlles ni posar una senyalització, no? I te diuen, és que de problemes d'aparcament no n'hi ha, ja, però és que la gent que va en cadira de rodes necessita aparcar a prop, necessita, té el dret i la llei ho contempla, i han d'estar aparcat a prop, igual que davant del pavelló, igual que davant de l'Ajuntament, igual que davant de les botigues, a uns llocs reservats, no? I el Jerònim de Moragues ha passat alguna cosa similar. Nosaltres, de fet, tot ho fem al Jerònim de Moragues, no? I ho considerem una cosa de sentit comú, justa i socialment justa, no? Clar, perquè arriba un moment en què, el que diem, un vol anar a veure un espectacle, vol anar a veure alguna cosa i té l'impediment Sí. social de que no hi pot arribar, No pot un accedir, impediment físic. no pot accedir. De fet, jo he portat a mon pare a veure algun partit de futbol sala i ho vaig deixar de fer perquè l'havia d'entrar a peu de pista i una vegada quasi li peguen una pilotada i vaig decidir que no aniria més, no? M'hauria agradat portar mon pare dalt, per exemple, i sé que altra gent també no pot accedir al pavelló esportiu perquè hi ha un raig d'escales tremendo, no? I és una cosa, no és una gran obra, és el que te deia del nostre programa, no? Les grans obres. És una cosa relativament senzilla fer accedir, no cal un elevador, potser en rampes se podria estudiar, l'arquitecte municipal ho pot estudiar i ho podríem fer. Aquestes coses són les que hem d'intentar el dia a dia, no? Les coses de proximitat. I això al nostre programa no ho hem pogut plasmar tot, no? Però hi ha moltes coses, per exemple, aquí al carrer de l'Arrabal dels Masets, tenim problemes amb clavegram, el passeig de l'estació, les voreres, hi ha gent que ens reclama arbres, hi ha moltes petites coses que la gent ens atura i necessiten. No són grans obres, són petites obres, però clar, que hem d'anar fent dia a dia, no? No podem esperar 3 anys i mig per a fer-les. I no cal inaugurar, no cal posar a cinta, no cal. Hem de fer-ho ja i... Clar, perquè al cap i a la fi, Móra Nova té... està molt poblada d'entitats sí, culturals sí, cert, i... cert. Que totes desenvolupen la seva... Correcte, en més o menys grau desenvolupen sí, la seva sí, activitat. Sí. Com de la mateixa manera que nosaltres intentem també pues, ser una entitat... intentem, de moment estem encara en els inicis... Embrionaris. Intentem ser una entitat d'aquí, de la població, i bueno... Els mitjans de comunicació és una cosa important, molt també. Molt important, molt important. Vosaltres tenim un projecte molt interessant, la veritat és que sí, que heu començat amb els pocs mitjans de què disposeu, déu-n'hi-do la feina que feu. Les entitats aquí a Móra, és curiós perquè nosaltres ara hem parlat de moltes entitats, no? Ens hem entrevistat i la veritat és que hi ha entitats que són pocs, com 4 o 5, hi ha entitats que són molts, hi ha entitats que fan moltes coses, hi ha entitats que fan poqueta cosa, però és cert que tenim un nivell d'entitats. Les entitats se les ha de recolzar, no? Se les ha d'ajudar, no? A la mesura de les possibilitats, evidentment, no? L'Ajuntament té uns recursos limitats i amb això estem d'acord tots, no? Però sí que és cert que algunes entitats s'han sentit maltractades, no? A vegades, no? No totes s'han sentit valorades amb el mateix criteri, no? Algunes entitats s'han sentit més mimades, i això és una mica va lligat amb el que te deia, no? De la fractura, no? De la divisió, no? I això considerem que no hauria de ser, no? A les entitats també hauria de passar una cosa similar, hauria d'haver una mica un barem i dir, bueno, anem a veure com repartim les subvencions, com ajudem, què fa cada entitat, estudiar, què organitza, que repercuteix al poble i amb això pues, donar les subvencions i ser transparent i clar. No? Evidentment, segur que totes les entitats estaran contentes amb la subvenció que reben de l'Ajuntament, no? Però almenys fer-ho transparent i fer-ho equitatiu. No? I això és amb això també estem posats, eh? També ens agradaria. Però bueno, Francesc, estem arribant al final d'esta xerrada. Estem en campanya electoral, sí. ja pots demanar el vot, fins ara no ho podíeu fer. Molt bé. I nosaltres posem els nostres mitjans per a que tu et puguis dirigir a la població de Móra Nova
i bueno, dir-los el que tu cregues convenient que els hi pot dir. Molt bé, no, seré molt breu, mira. Per fer un ajuntament més transparent, una gestió més justa, treballar per a tothom i que ningú se senti exclòs, necessitem que el vostre ajut, necessitem que voteu Esquerra Republicana el 24 de maig. No us decebrem. Gràcies. Doncs molt bé. Molt bé, Sandra. Ja està, Antonio. Ha sigut breu. Molt bé. A tu, Antonio, per convidar-me i ha estat un plaer. Per haver vingut aquí. Molt bé. I bueno, doncs això ha estat tot d'esta xerrada que hem tingut aquí en Francesc Moliner, cap de llista d'Esquerra Republicana a Móra Nova.